Bé, El cafè de la granota és un llibre publicat el 1985 i escrit per l'escriptor Jesús Moncada. L'obra tracta d'un seguit de contes, 14, que tots estan lligats entre si, que passen al poble de Mequinensa. Al principi de llegir-me aquest llibre no vaig buscar informació, llavors no sabia de què anava, i em va sobtar molt la temàtica, com eren. Mai m'havia llegit un llibre on es tractés de contes curts, contes que parlessin de coses que passen en un poble habitualment, com la mort, el treball, les discussions, els problemes familiars, etc. I m'ha agradat molt per això. A part, m'ha sobtat molt com l'autor s'intenta apropar a partir d'aquests temes i del vocabulari que fan servir els personatges per apropar-se al lector. També m'ha sobtat molt com tracta temes delicats com pot ser la mort, però tot i així penso que el punt més fort i el que més m'ha agradat de l'obra ha sigut l'humor. L'humor d'aquesta obra es tracta d'un humor sarcàstic, un humor molt irònic, un humor que el trobem en personatges, trobem en situacions que per res del món m'hagués imaginat que es poguessin relacionar, com la mort, he dit abans. La ironia com a final d'un conte, per exemple, que no saps com acaba i t'ho deixa així com en plan indirectament, t'ho diu amb un to sarcàstic, com acaba la història. No sé, trobo que l'autor ha aconseguit realment el que volia, un humor ben fet, un humor que s'entén, un humor que fa gràcia, molt ben aconseguit, i crec que li dona un toc especial a la novel·la, i res.